Bé, després de l'actuació de Paletín, anem a alguna obra en la qual tindrem dos solistes, perquè els dos a tocar el mateix instrument. Hem dit, farem una peça a duo que quedarà espectacular i de fet ja veurem que així queda. Ells són el Flautín, Jesús Folch García, que tenim aquí, i per l'Antonio Sánchez Blanca. I com no, els solistes han pogut dedicar aquesta obra i començarem amb la dedicatòria de Sánchez, que m'agrada molt perquè em diu, textualment, diu, per a Pepa, la meva dona, perquè l'estimo molt i ja, tu. I també Jesús, com no, vol dedicar la seva obra, aquesta obra, als seus pares, als seus germans i, com no, a la seva dona, a la seva xiquet, que també l'estimo molt. Gràcies. Aquests són els turistes, Jesús Folch i Antonio Sánchez, i la banda de la passió de la